La campanya de la grip 2020 coincideix enguany amb la pandèmia sanitària del coronavirus i això la converteix en la més atípica però també necessària dels últims anys. Ho demostren les xifres. A l'Aldea la campanya s'ha iniciat aquest dijous i en només un dia la previsió és vacunar fins a 50 persones. Dades molt positives s'inclouen també les vacunacions de tota la regió formada per Lligallos, Camarles, l'Ampolla i la mateixa Aldea, on ja hi ha 1.300 persones pendents de vacunació. Las agendas de vacunación están llenas para una semana. Vamos a vacunar entre 40 y 50 personas diarias en lo que es el municipio de la Aldea. En toda la área hay unas 1.300 personas para vacunarse. Les persones cridades a vacunar-se continuen sent les catalogades com de risc, majors de 65 anys, embarassades o pacients amb patologies cròniques. Tinc diabetes i, a part d'això, me va molt bé perquè estic passant tot l'any sense constipar-me. Enguany, i per recomanació de les autoritats sanitàries, els centres d'atenció primària que no complien amb les mesures de seguretat han traslladat els centres de vacunació a un altre emplaçament, en el cas de l'Aldea, al Casal de Joves del municipi.